El dia de Pack Acció de Gràcies. Vols anar-hi tu, estimat? Esclar que sí, Pack Mare. Hola, Pac, pare. Hola, Pac, piuet. Gago! Hola, iaia Pac! Hola, Pac, avi! Hola, hola, fillet meu. El teu pacavi t'ha portat un regal. Mira, ara sembles un pac indi de debò. Mare, pare, estic segura que us agradaria quedar-vos a celebrar la Pack Acció de Gràcies amb nosaltres. Qui es podria negar a menjar un gall d'indi amb cocos energètics en companyia de la seva encantadora família? I parlant de galls d'indi i cocos energètics, estic mort de gana. I si comencéssim a endrapar, Un moment, Pac, pare. Segur que no oblides res? Oh, sí, el catsup. No, el capsup no. Avui és dia de Pac Acció de Gràcies i hem de donar gràcies. Guga, i per què donem les gràcies, iaia Pac? Vol dir que mai li has explicat al Pac piuet com va anar la primera Pac Acció de Gràcies? Bé, jo, doncs, no. Bé, doncs en aquest cas agafé el Pac àlbum familiar i llegiré la història dels nostres avantpassats que vingueren a fundar Paquilàndia. Perfecte, jo mentrestant aniré menjant. Ah, no, te'n guardaràs prou. Seu i escolta com un noi ben educat. Sí, noi! Pac piuet vol que li contin històries. Bé, doncs tot va començar al 1620, quan els Pac peregrins van salpar cap al Nou Món amb el seu petit vaixell, el Pac Flower. Quan falta pel Nou Món, capità Pac Avi? No és lluny, Miles Pacman. No és gens lluny. I pensar que serà una nova terra on tu i jo serem lliures per viure i menjar cocos energètics sense la por de l'opressió dels fantasmes monstruosos. Oh, no ploris, petit Pac peregrí. Aviat serem a la nostra nova casa. T'espero que al capità li agradin els calçotets llargs de mitja que li he fet. I un dia que el Miles Pacman explorava l'horitzó, Terra a la vista! Terra a la vista! van arribar al Nou Món. Anomenarem la nostra nova colònia Paquilàndia. Bé, Miles Pacman, és hora de construir una nova casa per la teva família. Observa, fill meu, com el teu pare t'ensenya com es fa per tallar un arbre. Gago, ara toca a mi, ara toca a mi. Aprens molt de pressa. Mentre els homes tallaven arbres per construir una cabana, les dones plantaven arbres de cocos energètics perquè la seva família tingués com alimentar-se. Però quan ja vivien a la seva petita cabana de fusta, els Pac peregrins no tenien menjar i patien molt fred. Per què? Perquè aconseguim passar aquest llarg hivern i perquè la nostra collita ens doni molts cocos energètics.
fill està agafant fred, Miles. Hauries de portar més llenya pel foc. Vine, amic Pac Gos. Tots dos anirem a buscar més llenya. En aquella bramolant tempesta d'hivern, en Miles Pac-Man i el seu fidel Pac Gos van sortir a buscar llenya, ignorants que la seva nova colònia era ja habitada per una tribu molt antiga. Pinky, m'estic avorrint. Vés a buscar alguna cosa per endrapar. Estic cansat. Clyde hi podria anar. Jo sóc l'amo. Blinky anirà a buscar alguna coseta per endrapar. Jo tinc por de l'os. Blinky podria anar a buscar alguna cosa per endrapar. Home, Spà. Aquesta llenya ens mantindrà calents aquesta nit, fidel Pac Gos. Pac peregrins, aquesta nit sí que farem un bon tiberi. Sí que són Pac peregrins. I allò deu ser la seva cabana. Però com els convencerem perquè surtin i menjar-lo? Molt senzill. Disfressarem el Blinky de gall d'indi i així els Pacs peregrins sortiran de la seva cabana. Però jo tinc por de disfressar-me de gall d'indi. Tu et disfressaràs de gall d'indi. Estic massa cansat per disfressar-me. Tu et vestiràs de gall d'indi. Jo sóc l'amo. Inky es disfressarà de gall d'indi. Què ha estat això, Pac Gos? Oh, Déu meu, és un pangall d'indi. Et felicito, Pac Gos. Ara tindrem molt menjar. Espera, pangall d'indi. T'ha arribat l'hora. Tu seràs el gall d'indi, Pac peregrí. Sí, qui mastegarà serem nosaltres. Fantasmes monstruosos. Fantasmes monstruosos, fantasmes monstruosos. Nyam-nyam a l'esquerra. Nyam-nyam a la dreta. Ens menjarem els Pac peregrins i endraparem tota la nit. Què passa, Miles Pac-Man? Fantasmes monstruosos. De pressa assegurem les finestres. Els peregrins s'han amagat dins la seva cabana. Això no és res per en Pinky. Tu has dit, Clyde. Prenc gaire i d'un buf us fumaré tota la cabana per terra. Potser us suggeriria que toquéssiu el dos. Ah! Ajut! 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 De pressa, mengeu-vos aquests cocos energètics. Ara sí que us menjarem en queixalades. Em sembla que això serà la fi de la colònia de Paquilàndia, Miles. Mira! Aquells cocos energètics s'estan descongelant. Ha arribat l'hora de cruspir-nos els ells. Després de vos, capità Pacavi. Deixeu pas al fantasma. Tinc de sortir d'aquí com sigui. Després de vos. No, després de vos. Aquest llac és un amagatant. Gago, Scooby-Doo! Aquí estaré segur. Hauries d'estar agraït, Miles Pac-Man. La nostra colònia ha estat salvada. Capità Pacavi, m'has donat una idea meravellosa. A partir d'ara, donarem gràcies cada any per la nostra collita de cocos energètics. I convidarem a tots, encara que no ho mereixin, a compartir la nostra celebració de Pac Acció de Gràcies.
I així, Pac Piuet és com es va crear el dia de Pac Acció de Gràcies. Gago, gràcies per la història, iaia Pac. Sí, i gràcies per acabar abans que fos mort de gana. Quin goemi d'indi, Pac mare, nyam-nyam. Cocos energètics de Mirtil, els meus preferits. Passa la salsa, vols, Pac avi? Ei, ningú no ha vist pas el pastís de carbassa?